Gràcies per les ficades de pota tan divertides. Gràcies per totes les anècdotes per poder comptar. Curs darrere curs, examen darrere examen. Però tots aquests obstacles s'han superat satisfactòriament. Sí, Primària ha passat davant nostre com un tren d'alta velocitat, com un ave sense aturades, directe a la seva destinació. Primera aturada, primera... César, Clara y Alejandro. Pau,
Jaume i Èlia, Jordi, Isabel, Anna i Guillem. Àngela, Adrià, Fèlix, Marc,